A veure si vol enfocar la càmera. Ah, vale. No lo toques porque se enfocaba tu cara. No lo toques. Ja. Necesitarás estar tú ahí. ¿Quieres que me ponga un momento ahí? Sí. Ponte. Que yo voy. Que se enfoque. Opa! Si no estás tú, no se enfocará. S'enfoca? Sí, ja se Ja se veu? Sí. Vale. Bueno, si esteu ahí escoltant, així estic jo, preparat a passar un bon rato amb tots vosaltres. És el primer directe que faig en la meva vida, pràcticament. I sí que dona un poquit de nervis, perquè encara que igual hi ha menys persones que veient en un públic, o més, no ho sé, però pareix que, no sé, és la màgia del directo, que diuen, en la primera, sábado noche. Bueno, pues jo crec que anem a començar ja. L'actuació està emmarcada dins el Suecasona. Ara estava Enric Casado i bueno, vamos, tenim uns artistes en sueca de categoria tots, Vaig a començar, espero que disfruteu, ¿vale? Jo espero que vos, no sé, que això vos servisca para afrontar la semana que ve y estos días que vienen, pues en un poco més d'alegria i tot això, que és precís, tenim que entretindre'ns d'alguna manera. ¿Vale? Bueno, vaig a començar. La primera cançó és la que la vaig pujar al meu canal de YouTube i la vaig fer al principi del confinament. I si no l'heu sentit, pues ara és el moment. Se diu Si te llaves les mans. S'acaba ja. Ha sigut super estrany. El temporal s'ha endut la platja i el passeig de vora mar. La primavera va començar, però el sol no deixa passejar. Si vull jugar en el baló, hauré de pujar al terrat. En la vida m'he llevat tantes voltes les mans. Si em pica el nas, m'aguante. Primer de tot, desinfectar-me. No he comprat paper de vàter, però reconec que estic cagat. Me vull lliurar de les cadenes, de les que rulen per WhatsApp. Ai, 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 ai. Pa, pa, pa. Pa, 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 Apuntes-me preside i no sé si estic somiant. No sé com hem arribat ací, però sols de veritat. Estem tancats en casa perquè el virus fa fredat. Esta guerra invisible l'anem a guanyar, l'anem a guanyar, l'anem a guanyar. Estan aplaudint-me pel carrer, un aplauso a vosaltres també. Sí, tu, estic emocionat, estic calfant-me ja, Bueno, va, ja que estic tan calent, vaig a tocar una cançó calentona, ¿vale? Esta és una versió, bueno, és una versió d'una versió. És Cuando calienta el sol, de Los Panchos, però la versió que faig jo sobre la que va fer Luis Miguel, ¿vale? A veureu.
estic això que vos ha dit, estic al fan. Se m'acaba la cervesa, però ara me faria un xupitet de algo. Cariño, ves ahí a la despensa que n'hi ha i me poses un xupitet d'això que n'hi ha només obris d'ahir. Este xupitet va dedicat a la meva família. A mon pare, a ma mare, als meus germans. Estic en casa de mon pare i ma mare d'estiu, perquè jo he estat així el confinament en el Pere i jo, i me n'ha vingut així perquè no estiguin els xiquets fent recombori. A veure com anem de temps. Ui, que s'ha tirat el temps amunt. Bueno, aquesta cançó es diu, sí, per si voleu saber-ho, Xupitet de licor 43. Una delícia, una cosa massa. Gràcies, cariño. La meva dona li diu Paula, ella és la millor. Bueno, esta cançó se diu Chata i és per la meva filla. Encara que un xicoteta però t'haurà ballant, seguint el regne de la música ho fa genial. Reina del cel, de la mar i de la terra, per tu me n'aniria de cap a la guerra. Tu eres mil voltes més forta que tots. Jo sí puc seré el teu servidor. Tu eres la força que has fet a la meua vida. Tu eres una fàbrica d'alegria. Chata, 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 chata. La teua energia la tens natural. Dis-me què te donen de menjar. Tu eres una bala directa al meu cor. Eres dolça i bonica, tu eres or. Chata, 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 estic a calor de veritat, nerviós, me tremolen les mans. Ai, senyor. Lo bo és que després això se queda, ahí ara ho puges a l'historis, després ho agarren de la Sueca i ho posen ahí, i Sueca de veritat que té una audiència de categoria, la millor del món. Per Sueca i se xupito. Bueno, ara vaig a cantar una cançó també de tipo grecolatino. Grecolatino no, sense el greco. Latino. És un cantant que es diu José José. La veritat que n'hi haurà gent que el coneix, però és que és de la seva època. I pues, tenia una veu ahí molt portentosa i m'agrada, la lletra de la cançó m'agrada. Si voleu, aquesta cançó vull un reto. Teniu que trobar aquesta cançó en un vídeo que ara vos diré. Teniu que buscar amor, comprensió i ternura. Si ho busqueu en YouTube, teniu que trobar aquesta cançó per ahí dins. ¿Vale? El vídeo es una pasada. Bueno, vaya. Ya lo pasado, pasado. Y es que no me interesa si antes sufrí y lloré. Todo quedó en el ayer y ya olvidé. Tengo en la vida
passe, que bé que m'ho passe. Va, a veure. Mare meua, que ja queda poc. Ja queda poc, ha fet un repertori de categoria, me quadra tot. Ara, va, esta cançó, Paula, tinc vermonyo, m'ha despeinat. Perfecte. Sí? Molt bé, guai. Esta cançó parla del poble de Sueca. El poble de Sueca com el Senguio, el que és per mi Sueca, que és ma casa. Espero que us agradi. Es diu A casa meua. No sé què passa, que m'ha deixat mitja cançó. Però bueno, és que de veritat que me posa nerviós, estic posant-me nerviós, no sé si serà... no sé, que m'ha emocionat o alguna cosa, no sé, la veritat. Però bueno, mos ho estem passant bé, No us oblideu de les lletres de les cançons, Estudieu-se-les si tenim que cantar algun dia. És el meu consell. Va, ara vaig a... Jo crec que ja, per lo que queda, acabe que ja s'està acabant el temps, Un salut a tots, moltes gràcies. Després d'esta cançó enseguida va el senyor Xavi Fos i en això s'ha acabat el Sueca Sona d'enguany. Vale? Un besat a tots. La vida es una tómbola, tómbola, la vida es una tómbola, tómbola, de luz y de color, y a todos en la tómbola.